soc la Conxa Puig, assessora immobiliària de Montpenedès i terrassenca de naixement. Per la meva professió he tingut el privilegi de conèixer mig món i he descobert moltes poblacions i països meravellosos. Però ara que he tornat a la meva ciutat, puc dir amb molt orgull que Terrassa i el Vallès és un lloc magnífic per viure, per la proximitat amb Barcelona i les seves connexions. Si voleu, puc ajudar-vos a trobar un habitatge que s'adeqüi als vostres desitjos i necessitats. Per això, si em feu confiança, estaré a l'alçada de les expectatives, tant per vendre com per comprar algun immoble. Truqueu-me i descobrireu que a Montpenedès treballem diferent. Fes córrer la veu. Gràcies.